Sitges està sense atenció sanitària d'urgències des del 2011. A dia d'avui no hi ha servei de pediatria perquè hi ha una baixa i aquesta baixa no s'ha cobert. No hi ha pediatria. Ja fa temps que s'està intentant calmar la ciutadania que veu amb preocupació la retallada dels seus drets bàsics, que s'estava fent un estudi per fer la fotografia del mapa d'atenció sanitària a Catalunya. Mentrestant, el 2016 es va crear aquesta plataforma per defensar el dret a una atenció sanitària pública de qualitat i 24 hores. Ens hem dirigit al síndic de Greuges i ens ha donat la raó i es va adreçar al Departament de Salut instant-lo a obrir les urgències, perquè estava d'acord amb les nostres peticions, i ens va respondre que es posaria en contacte amb nosaltres tan aviat com l'administració afectada els respongués. No han respost. Des de la plataforma van fer una al·legació al pressupost l'any passat demanant, com s'ha fet a altres pobles, que l'Ajuntament col·laborés amb l'obertura del CAP en horari d'urgències. En horari d'urgències com a mínim en el període estival. Ens ho van negar. Ara fa dies s'ha publicat l'estudi del mapa sanitari. Un punt d'aquest estudi denuncia que entre el 52 i el 65% de les urgències en serveis hospitalaris, que és on ens hem d'adreçar al poble de Sitges, doncs aquestes consultes d'urgències es podrien atendre en caps d'urgència, perquè són de baixa complexitat i sense risc vital. És a la pàgina 54 d'aquest estudi. En un altre punt es parla de com es considera la necessitat d'urgències. El vector població és important. En viles d'entre 10.000 i 35.000 habitants no es necessiten urgències els dies feiners a partir de les 9 i els caps de setmana o fins les 15 hores o fins les 20 hores. Això no té cap sentit, perquè la plantilla no té horaris, no té cap sentit. Però el més greu és que a Sitges es triplica la població a l'estiu i a la pàgina mateixa de l'Ajuntament, quan mostra la costa que té el turisme a Sitges, parla d'1 milió de persones l'any que venen a Sitges. Per tant, seguint amb aquest vector que la Generalitat mateix ha dit, és imprescindible un CAP 24 hores com a mínim en el període estival. El nostre no és una pregunta, sinó que nosaltres venim a dir-los que farem de nou la mateixa al·legació al ple, al pressupost, la farem exactament igual i els convidem a que si anem a fer un país, sigui un país social en què no hi hagi drets per uns i drets per altres. A més, l'Ajuntament, com que té sanejades les comptes, aquesta inversió encara és més fàcil de fer. Ja està, moltes gràcies. Sí, hem dirigit aquestes queixes a la responsable del CatSalut regional per dir alguna cosa. Literalment ens està dient esbrino què està passant i us donem resposta. A dia d'ara encara no ha contestat. Però és bastant urgent, això. No, insistim. El que sembla no és una situació només del CAP de Sitges, No és una situació del CAP de Sitges, és una situació que afecta altres ambulatoris.